Molt bon dia, joves de moda. Avui us mostrarem un poble situat a la Vall del Corb. Una vila que de ben segur us enamorarà a primera vista. Perdre's pels seus carrers plens d'història és un viatge que de ben segur valdrà la pena. Benvinguts a Guimerà. Guimerà es troba a la comarca de l'Urgell, a la província de Lleida. Té uns 250 habitants aproximadament i està situat a 555 metres d'alçada i és un clar exemple de recinte medieval rural. Ara mateix ens trobem a les restes del castell. El castell estava situat a la part més alta del poble, ja que des d'aquí es divisen totes les fronteres del terme. Es pot veure el santuari de la Bovera i el poble veí de Ciutadilla amb el seu castell. Sens dubte, la part que més crida l'atenció d'aquestes restes és la Torre de Guaita, a la qual s'hi pot accedir a través d'una escala no apta per la gent amb vertigen. El Marc s'ha fet caqueta. Amunt, amunt! Ens trobem a dalt de tot de la Torre de Guaita, que va ser construïda a finals del segle X, principis del segle XI, per la necessitat defensiva dels primers pobladors en el procés de reconquesta. Doncs hem arribat a Guimerà i hem quedat amb l'Antonio. L'Antonio és veí d'aquí de Guimerà i també fa de guia. Explica'ns una mica els inicis del poble, com va créixer el poble. Doncs el poble és fruit de la primera embranzida d'expansió territorial del comte de Barcelona i del comte d'Urgell, que tota aquesta zona estava ocupada, era zona moruna, i cap a l'any 1035 van arribar aquí i van fundar aquest poble. El primer que van posar va ser la Torre de Guaita, que tenim aquí dalt, i això va fer les funcions de castell al començament. Després ja al segle XII es va bastir el castell pel costat de la torre i el poble va anar creixent de dalt cap baix. Ens trobem al portal de Tàrrega. Aquest portal és el portal més important, o era el portal més important de Guimerà, el més gran de Guimerà, perquè comunica el carrer Major, plaça Major, que és on es feia antigament el mercat. Aquí a la dreta tenim la casa on va viure als estius dels anys 30, 38, 32, en Josep Maria Jujol, que a dalt de l'església hi tenim un retaule. El retaule que hi havia antigament es va destruir a la Guerra Civil i passada la Guerra Civil, en Jujol ens va fer un retaule que és una meravella posada dins d'una església gòtica. Aquest edifici que tenim aquí al davant es deia Hospital dels Pobres de Jesucrist i el va fundar Bernat Cornet, 1326. Hi ha documents parroquials de dies de jove que feia la gent del poble per construir aquests monuments. Aquí al costat tenim la capella, que és la que actualment s'hi fa el culte. Ara hi entrarem i ho veureu per dins. L'última reforma que es va fer aquí a aquesta església es va posar com a altar una pedra de molí, una roda de molí. Aquí estem en una zona de molt d'oli. Aquí hi havia molts olivers en aquesta comarca. Aquesta casa hem dit que havia estat a l'Hospital de Guimerà, però al segle XVIII l'hospital va anar a una altra ubicació del poble i aquesta casa la van comprar una família, una casa particular. No són aquests, perquè estem parlant del segle XVIII, i llavors aquí hi tenen un celler, ja ho heu vist, un celler molt curiós i molt maco, que bàsicament de cellers estables són dos ubicacions que hi havia el 90% de totes les cases del poble, perquè totes les cases tenien animals, matxos, mules, etc. I el celler, que tothom s'elaborava el seu vi per passar l'any. Aquest celler és molt curiós perquè queda molt enfonsat cap endins de la muntanya i estem a sota del carrer de dalt. O sigui, el poble està escalonat i aquest celler està a sota del carrer de sobre. I ara aquí al començament hi trobareu l'estable, que més hi havia, Josep, l'estable i un raconet pel porc, i el celler. Aquí hi era el porc? Això mateix. Uau! Això és l'estable. Quina passada! Hòstia!
Uau. Això sota el carrer de dalt. La quarta casa del carreret de dalt és aquesta d'aquí sobre. I per què servien aquests cellers? Interiorment una portalada amb pedra picada, així això no hi era. Que primer es va fer construir això i després això va tirar endavant. Això havia estat al seu temps una mica de calabós, una mica de magatzem. Una mica de tot. Una mica de tot, perquè això vés a saber això almenys té 1000 anys, aquest misteri, tot això d'aquí. Sí, abans que hi haguessin tines, doncs... Aquí ja ve l'oli i llavors van posar les engerres. Això mateix. L'engerra estava envernissada i no... La gent tenien piques de pedra i a dins amb aquestes piques de pedra hi posaven l'oli. Aquí tenien una porta amb un potet aquí i anaven traient l'oli d'aquí dins. Molt bé. Josep? El meu pare i el meu padrí havien anat. No eren sols, perquè llavors hi havia molta gent aquí a Guimerà. Amb 2 o 3 mulets o burrets, d'aquí a Vilassar de Dalt. A Vilassar. 2 dies amunt, 2 dies avall i un dia repartint. Repartint oli. Repartint oli, que llavors repartia així l'oli, amb pellejos, amb bots. I no anava al preu que va ara. No, això mateix. Antonio, què hi podem trobar aquí al Museu de Guimerà? Bueno, el Museu de Guimerà bàsicament és un museu arqueològic que són de les peces de les excavacions del monestir de la Vallxanta. El monestir de la Vallxanta es va vendre de particular a particular, perquè això era una finca que s'hi sembrava, si era un camp de cereal, i tenia un propietari, i aquest monestir estava dins d'aquesta propietat. I el propietari es va vendre la finca per 150.000 pessetes a uns que els interessava desmuntar-lo per adquirir la pedra. Els nens de l'escola de Guimerà, amb el mestre i els representants del poble, es van posar davant de les màquines i van impedir que s'arribés a fer aquest expoli. Hi ha molta gent que estima aquest poble i que treballa per revitalitzar-lo. Un clar exemple n'és l'associació Viu Guimerà. Doncs, Astrid, explica'ns una mica en què consisteix l'associació de Viu Guimerà. Doncs l'associació Viu Guimerà va començar fa 5-6 anys amb l'objectiu de poder sumar sinergies i unir forces de tota la gent que estimem Guimerà. No només dels que hi viuen, sinó dels que ho estiuegen o passen els caps de setmana, que són moltíssims. Partint de la base que el nostre objectiu bàsic, el primer, era intentar repoblar Guimerà, que la gent vingués a viure o a establir-se o a arreglar les cases o fer un negoci nou, doncs bé, costa en la mesura que tampoc és un poble que està a 10 minuts de Tàrrega, s'hi viu superbé, però no sé si heu visitat Guimerà, arquitectònicament és molt bonic, per fer fotos preciós. El que passa és que els carrers, a la gran part de carrers no s'hi pot accedir amb cotxe, o difícilment, amb aquests cotxes tan grans no. Llavors, el qui vol viure aquí ha d'assumir que potser té dificultats amb això, o a l'hora d'arreglar les cases, sempre és més car arribar-hi, per una grua, pel que sigui, però hi ha molta gent que s'hi està instal·lant, gent gran que quan se jubilen tornen aquí als seus inicis i aquí s'hi viu superbé. Parlem una mica del jovent, que al cap i a la fi és el futur. Com ho viu això, la gent, el jovent? O els infants. Aquí a l'escola aquest any hem celebrat el centenari, tenim una escola molt bonica, són molt poquets, però surten superben preparats. El que passa que, clar, costa que hi hagi molt jovent i molts infants al poble. El que des de l'associació intentem és animar, i de fet ho estem mig aconseguint, és que el jovent que vinguin i que sigui els caps de setmana estigui implicat amb el poble, amb la cultura, amb les coses, amb els esdeveniments, i així puguin tindre aquest amor que tenim nosaltres, que no només són pedres, són persones. Aquí venim i és molt bonic estar aquí i estar amb les persones, per això intentem que tot això perduri i ells ho puguin viure. Veieu aquestes pedres que hi ha aquí darrere meu?
Són restes d'antigues construccions que actualment estan en ruïnes. En ruïnes com el meu cor, cada vegada que mireu els vídeos i no esteu subscrits. Així que, sisplau, feu-me el favor i subscriviu-vos. Ara visitarem el celler de Cala Aiguader. Aquest sí que ha estat reformat, però veureu que és una passada. Això és el celler de Cala Aiguader i aquí hi veureu que hi ha dos ubicacions o dos espais. Aquest espai d'aquí de l'esquerra eren les menjadores dels animals. Això d'aquí eren les menjadores. Els animals es lligaven aquí amb aquestes estaques i després aquesta part d'aquí dalt era el celler, on s'elaborava el vi. Aquí dalt hi ha un cub i aquí baix hi ha un caneller. Aquí baix amb aquest forat, això d'aquí en diem el caneller, que per aquí s'extreia el vi ja una vegada fermentat. I la part sòlida, diguem, es treia per sobre del cub. Això d'aquí és el que hem vist abans també a Cal Manceta. Això és una pica també per posar-hi l'oli. Abans, antigament, abans que hi haguessin aquestes tines, es posava l'oli aquí amb aquestes piques de pedra. I és molt curiosa perquè, esclar, és una pica gran i imagineu-vos un bloc de pedra anar picant i que no se trenqui i tota la fondària que té, vull dir que per omplir-la d'oli. I aquí que no se trenqués això, vull dir que els picapedrers realment eren uns artistes. I aquesta casa és d'herència familiar? Sí, és de la família. Aquí hi ha hagut els avis, besavis i anem tirant enrere. Antonio, amb lo maco que és aquest poble i lo interessant que és la història del poble, creus que es valora suficient, que és prou reconegut? Ara comença a ser una mica reconegut perquè tenim bastants visitants. No hi ha quasi, es pot dir, cap de setmana que no hi vingui persones, autocars, a visitar el poble. Però fins ara no gaire, És un poble bastant desconegut perquè és un poble, primer, que cau a l'interior de Catalunya i després la gent es dediquen més a anar a la platja, a la muntanya, etc. I això és un poble una mica desconegut. Doncs moltíssimes gràcies, Antonio. Ha estat un plaer. Molt bé, home. Ha arribat l'hora de menjar. En principi havíem d'anar a menjar al cau de Guimerà, però justament aquest dia tancava per vacances de Nadal. I la noia molt amablement ens va dir que vinguéssim fins aquí, fins al Màgics, al Verdú, al poble del costat. Anem a veure què tal. Per començar, mentre esperem que vinguin els primers plats, perquè els cargolets triguen una mica més, gentilesa de la casa, una mica de panell ibèric amb una infiltració que té molt bona pinta. Continuem amb els primers plats. Cors de carxofa amb ensenyals de foie. Jutgeu vosaltres, per l'aspecte té pinta de ser impressionant. Carxofa tendra, collida al moment. El toc del foie li dona un gust impressionant. I a mi em disculpareu, però jo, estant a Lleida, no puc evitar tornar a demanar cargols. Aquesta vegada venen amb dues salses, allioli i una mel i mostassa, que té molt bona pinta. Tastem-la? El cargol és evident que està al seu punt. La salsa mel i mostassa l'heu tastat més vegades. Queda molt bé amb el cargol, no m'ho imaginava. Ara falta tastar l'allioli. L'allioli molt dens, molt dens. Molt dens i molt suau. És veritat que si menges un allioli massa fort, t'acaba cansant. Aquest és molt suau, suposo que és per anar sucant, cargol amb cargol, i que no molesti. Estic arribant a la conclusió que si el cargol està ben fet a la llauna, accepta varietat de salses. O sigui, era tan bo amb mostassa, mel i mostassa, amb allioli, amb romesco, amb vinagreta. Realment és molt versàtil. De fet, quan el cargol és bo, només cal sucar una mica a la mateixa llauna i llepar la closca i és boníssim. Seguim. Si una cosa fem bona a Catalunya és la brasa. I aquí tenim una mica de llonganissa de verdú i de corder o xai. Un parell de xampinyons, una mica d'escalivada. Això, segurament, serà boníssim. Aquest saboret a brasa. El corder tendre. I aquí, la llonganissa del Verdú. És d'aquí del poble. Veurem què tal. Es mastega la carn. És bona, és bona. No gaire especiada, suficient. Per mi,
al punt. Una cosa que jo destacaria és que les racions dels segons plats són força grosses. No passareu gana. També hem demanat unes costelletes de porc amb salsa de mel i mostassa, que si les poguéssiu olorar, us tornaríeu bojos. Bones, meloses, es desfan i la salseta no té desperdici. Realment hem acertat. Abans us comentava que les racions són generoses. Cal destacar aquesta torradeta de Santa Teresa, que, perdoneu-me, però d'aquí hi pot menjar una família nombrosa. Una marranada amb tota norma. Boníssim. Ens ho havien recomanat i realment sortim molt contents. Si passeu per aquí, no dubteu. Menjar casolà molt bo i un servei excel·lent. Veniu al Màgics. Ha arribat l'hora de dir-vos adeu des d'aquest poble tan bonic que ens ha agradat tant i que us recomanem moltíssim que vingueu a visitar. Nosaltres ens acomiadem, però no sense abans demanar-vos, sisplau, que us subscriviu i doneu m'agrada a les publicacions, que hi ha molta gent que ens mireu i encara no esteu subscrits. I res més, fins una altra, trinxeraires.